El pati de l'Escola Bressol de Martorelles és el mateix des que es va construir ara fa 15 anys. Amb l'objectiu d'adaptar-lo a la modernitat i a la situació climàtica actual, aquest agost es faran diferents millores. Una de les principals és la substitució del plàstic per elements de fusta i verd. I a més, també es canviarà la porta d'accés des del pati, la qual es fa servir des de la pandèmia. La de l'Escola Bressol és una de les 3 actuacions que es faran durant l'estiu als centres educatius del municipi. A l'escola Simeó Rabassa s'instal·laran 2 pèrgoles que generaran 2 zones d'ombra. I en el cas de les Pruneres, es posarà un mur vegetal en el perímetre de l'escola per donar resposta a la manca de verd. Tot un conjunt de millores que seran possibles gràcies a una subvenció per la millora dels refugis climàtics de 80.000 euros, un pressupost que servirà per adaptar-se a una calor cada vegada més matinera. Aquesta línia de millorar com a refugis climàtics, sobretot veient que ara a la primavera, estiu, la calor arriba abans, que els infants que hi hagi a les nostres escoles tinguin els espais oberts la prou comoditat i confortabilitat per ser-hi. I per tant millorar aquells aspectes que els patis no complien aquest aspecte dels refugis climàtics. Una vegada finalitzin els treballs, durant la tardor es faran diverses millores, com la renovació de les portes interiors de l'Escola Simeó Rabassa o dels finestrals a les Pruneres.